Benvinguts al casal Francesc Macià. L'espectacle començarà en breus moments. Els preguem que desconnectin els telèfons mòbils i els recordem que no està permès ni beure ni menjar a la sala. Moltes gràcies i gaudeixin de l'espectacle. Hòstia, Déu-n'hi-do, eh? Això no havia passat mai, Arnau. Esperem. Gràcies. Bona tarda. Què tal? Com Bona tarda, Dalt. Com esteu? Ostres, molta gent a dalt, eh? Molta gent a dalt, podem eh? Fer competi. Allà vas de dalt, eh? Allà vas de baix, eh? Oh. Bueno, però és que dalt se sent menys, també, pobres. També és veritat. També és veritat. Està més amunt. Bon, res, bona tarda i bon any. Merci per venir a veure'ns una altra vegada. Sí, exacte. Gràcies un altre cop per tornar a ser aquí. Ho diem pels que repetiu. Els que és el primer cop que veniu, sí. Ja us ho direm al final, si de cas. De moment encara no us sentiu identificats. Sí. Sí, fort, això de l'infla... Visca el Barça. Molt bé. Arnau, digue'm. No, res, que com heu vist, bueno, ja això... Hem agafat el gustillo a fer cafès i coruscants l'1 de gener. Sí, bueno, es veu que no hi ha cap altra data disponible aquí a Centelles i ens dona la pitjor sempre. Sí. Sí, bueno, diuen que no volem que omplim i tot i així... Què vols dir? Que l'Ajuntament ens posa l'1 de gener perquè no omplim el teatre? Bueno, perquè l'Ajuntament sap, Arnau, que en algun moment d'aquest show l'alcalde se'l criticarà. Per tant, pensa, tant per tant... Ja, i és avui, sí. I és o no? Pillaràs, un home, no, Arnau. Però ja és això, és el joc. Exacte, sí. I llavors, clar, prefereixen que com menys gent vingui, millor. Perquè també... Ah, ho fa per això, ho fan per això. Clar, perquè no ho sàpiga tot el poble, tampoc. Clar, que quedi en petit comitè. Clar, potser aquí, veus, has estat bé, Sí. Potser aquí hi ha el motiu també de la pujada de preu de l'entrada, no? Que té tela, la pujada de preu de l'entrada. Bueno, aviam, són 4 euros més, vull dir, valia 6, ara val 10... Vull dir, al final aquests que fan musicalets de 10-12 no baixen, eh? Vull dir, també hi ha una cosa a dir. Musicalets, eh? Musicalets. Bueno, aquestes coses. Sí, però clar, però la nostra ha pujat un 66%. Bueno. Vull dir que t'ho comparo amb una altra cosa, a veure què et sembla. Tu te'n vas ahir a fer un cafè i et valíeu 20 i avui te'l cobren el mateix a 2,16. No, clar, vist així és molta pasta. Això és veritat, això és veritat. Però també et diré una cosa, vull dir, és un show que avui el fem i avui mor. Vull dir, no el repetim, no fem com fan ells que fan xurros i van fent 1, 2, 3, 4. No. Aquí el fem... I ens l'oblidem. És veritat, no farem mai més. Per això val pasta, tio. És veritat. Val 10 pavos, Arnau, ja està. I de fet, una cosa que se'ls ha de reconèixer és que sou les primeres persones de Centelles a patir la inflació del 2023. Per tant, un aplaudiment per vosaltres. Tota la raó del món, eh? És així, sempre tant. És així. Sí. Bueno, doncs res, ja ho tindríem, no? Vull dir que, al final, si una cosa ens heu de reconèixer també és que us pot agradar més o menys l'espectacle, això ja, depèn de cadascú, però és un espectacle que el que intentem és que faci molt poble, sí? Ja vau veure que vam fer 2 samarretes al setembre, que posava Centelles amb accent obert, perquè la gent sàpiga dir bé el nom del nostre poble, i a la d'Hostalets torneu-nos al Puigagordi, sí? I avui ja heu vist que... Primer avís. I ja heu vist que avui, doncs, bueno, n'hem fet una tercera... Sí, intentem fer poble una mica també, per tant, ja heu vist que les podeu comprar aquí fora, no, Guim? Estic més penjat que el pi, estic més penjat que el pi en el teu cas, samarretes fetes a mà i estampades a mà. Estampades, fetes ja vam quedar que no. Estampades i prou. Fetes i estampades és una mica el mateix. I res, rentables també vam dir, rendibles. Rendables es poden rentar i rendibles si les compren potser ens sortiran rendibles. Exacte, per tant, si les voleu comprar, quan sortiu les podeu trobar allà amb nosaltres dos, que les tres... Igual com estàvem ara. Hi ha opció Bizum per als rates i... I a l'estanc. I a l'estanc també, a l'estanc també es poden trobar, és veritat, és veritat. És a dir, les que aquí no s'acabin, no? No es venguin, perdó, es van anar a l'estanc també. I ja està. I dit això, doncs podríem anar per repartir els rols, no? Els que és el primer cop que veniu potser no ho sabeu, els altres sí que ja ho sabeu, que repartim sempre uns rols per intentar ajudar, sobretot 1 de gener, la gent està una mica amb ressaca, no? Intentar-nos ajudar una mica que des del públic s'animi una mica la festa, no? Llavors donarem una barretina a una persona que el veiem una mica capacitat d'entendre les bromes, de dir, buah, és dolentíssima, però necessiten que... Exacte, persona d'humor fàcil amb dots de líder. Exacte. És la persona que necessitem. Exacte, algun voluntari o voluntària serà agafar la barretina, fer així, que tothom aplaudeixi. Fin. No, eh? Regalem una samarreta a la voluntària o voluntària. Si ho fa bé, li regalarem una samarreta. 2 samarretes! No, no, una. Una? Dic que sí, vinga, per tu! Ja està, a veure, provem-ho, però posem-ho una mica un càsting. A veure, fem una brometa fàcil i... Perfecte. Els de dalt, quan sentiu que baix aplaudeixen, aplaudiu, si no el veieu.
Vale? És l'únic que us podem dir. Sí, també el que em passa ara és que com que això estarà gravat i estarà a Spotify, també hi ha algú que notem com que hi ha com els aplaudiments com molt marcats, no? Com que s'haurien de fer una mica més... com més reals. Un fundido, un fundido. Sí, llavors jo per allà dalt he vist gent jove, que segurament ahir se m'anava a dormir a les 8 del matí. Aquests són els encarregats, ara buscarem les tres persones encarregades de que quan acabi aquest aplaudiment el difongui, no siguin com la cua, els arrasegats. Que sí, la llarguin una mica. Cap exacte, darrere, no? Així quedarà com més guai. Aviam, algú d'allà darrere, encara borratxo d'ahir? No? Ningú anava borratxo. Mira, aquella ningú. Fila d'allà dalt, aquells sí. Cinc així... Els últims d'allà aquells darrere... Aquells ho poden fer perfectament. Ho podem provar, sisplau? És una feina fàcil, eh? És una feina molt fàcil, sí. Tranquil·litat. Us podeu adormir quan sentiu aplaudiments, acabeu fent així i ja està. I seguim dormint. Ho provem? Perfecte, anem. Barretina? Molt bé! És això! És que és meravellós! És això! Si això ho aconseguim sempre, això va ser perfecte. Perfecte, sí, doncs sí. Ja ho tenim. Comencem, no? Ja anem, Arnau. Ja sí? Està. Som-hi, doncs vinga, comencem. Fins ara. Senyores i senyors, avui fa un any ens trobàvem aquí per primera vegada i ningú de vosaltres sabia què venia a veure. Un any més tard, ens tornem a trobar i m'imagino que la majoria seguiu sense saber què és això. Però no patiu, és molt normal. No és culpa vostra, és culpa d'ells. Us convidem a escoltar uns àudios originals del novembre del 2021 per entendre com va néixer Cafè i Coruscant. Tot va començar així. Arnau, guapíssim, com estàs? Escolta, em porto molts dies pensant una idea macabra. Crec que bastant guai per fer. Aviam, com ho veus tu? Digue'm algú. Aviam si et puc trucar en 0, coma. Bueno, Ratilla, com que no em dius res, te l'explico per aquí i ja quan t'escoltis em dius alguna cosa. El tema és, estava pensant que molaria molt fer un podcast. No ben bé un podcast, perquè també tindria algo teatral, però sí, podcast. Sí, seria com el primer podcast de Centelles. Algo que ens suposi poc temps, però que estigui bé, que sigui resultant, que sigui guai. Algo com d'humor. Un repassar l'actualitat del poble des del punt en què la gent paga entrada per ser criticats. I així, molt fàcil, podríem estar llegint en tot moment, no hem d'estudiar res. Ves-me seguint, eh? Sí que és molta informació de cop. Podem fer-ne com 5 anys, saps què vull dir? Començar el teatre, però cada cop poguéssim fer un podcast a la plaça de Centelles, que ells poden pagar-nos i tenir aquesta pasta fàcil. Què et sembla? Com ho veus? Ho veus factible o no? Gimli, què passa? Escolta'm, a veure, no sé, tio, jo vull alguna cosa d'això que et prens, perquè crec que volia el món una mica diferent. Crec que estaria bé que no t'ho quedessis tot per tu i que repartissis. Molt loco. A veure, no es pot ser més abstracte, no? És a dir, jo m'imagino, bueno, no sé què m'imagino, però bueno, ho faríem així, només penses en els calés, tio. És a dir, només penses en cobrar, en com fer-t'ho per cobrar. Has dit que l'Ajuntament ens contracti per rajar-lo. Estàs boig o què? Què m'estàs explicant, pavo, tio? Això no ven la moto ningú. I ja t'ho dic ara. I a més, xaval, dius fer-ho ara per Nadal, Nadal, ara, és a dir, som novembre. Això necessita escriure's una mica, no? Sí, estic loquíssim, però t'ho juro que tinc la idea molt clara al cap. Critiquem algú del poble que la gent sap, que la gent espera que algú ho digui, ho diem a davant de tothom, sense filtres, sense mentides, i aviam què passa. És veritat que hauríem de fer algú de guió, però bueno, vull dir, jo crec que també hi ha molt joc d'impro. Llavors, a nivell de feina, és poca. Tio, és que jo crec que ha d'anar bé. Totes les coses que t'estic dient són coses bones. No pot anar malament un show així. En el remot cas, que per mi crec que no és remot cas, que l'Ajuntament ens ho comprés, ho faries o no? Digue'm algú, tio. Digue'm algú, que em diguis En el remot cas que l'Ajuntament ens ho compres, que això no ens ho compraran. Ja t'ho dic ara. Ja em diràs tu quin Ajuntament et compra la idea de que et contractin per rajar-los. Tan tontos i ho fan. Primer pregunta, o sigui, així, com fas tu a vegades? Oh, no, una cosa així desenfadada o no sé què, no sé quantos. Pregunta-ho. I si et diuen que sí, llavors ens ho plantegem. És tonteria fer volar coloms i llavors que no ens ho deixin fer. Pregunta-li, el noi el temps. Si et diu que sí, ens ho mirem amb més carinyo, va. Escolta'm, tu, que ja està. Ja està. He parlat amb l'Ajuntament, m'han dit que sí, que això es fa, que li passi dossier. O sigui, ara mateix em poso a escriure el dossier i et dic alguna cosa. Però jo crec que tot apunta que això ens ho compren, nen, eh? Sí! M'encanta el...
que li passi dossier, quin dossier? Si no tens res, si no saps què vols fer, passa-li un treball de quart de primària que va ser un Word, saps? Aquí tens el meu dossier, no tens ni nom per no tenir, no? Quina merda, quin... Bueno, no ho sé, parla amb ella i a veure què vens. Vale, Arnau, ja està, vale? Ja està. Vés començant a escriure perquè el dia 1 de gener tenim funció. Què vol dir que ja està? Truca'm, sisplau, i digue'm què vol dir que ja està, que l'1 de gener tenim funció. No sé ni si sóc l'1 de gener, jo per començar. Dos, a quan has tancat el bolo. És que ara ja no estic intrigat per què farem, perquè tant m'acarda, perquè ja el tens lligat. Però m'interessa saber quan cobrarem pel que no sabem què farem, saps? Que això encara és millor. I, per cert, no són vale, seran al final. Què dius, boig? Estàs sonat o què? A veure, Guim, sisplau, truca'm, perquè realment per aquest preu em poso a escriure, bueno, tot el Nadal i anul·lo el que faci falta. Pastoqui! Rebem avui, 1 de gener de 2023, un any i quatre cafès i coruscants després, al mig de l'escenari del casal Francesc Macià, els dos tios amb més morro del poble, els que treuen benefici de les vostres penes i desgràcies, a dos actors que segurament sense èxit intentaran que penseu que haver vingut aquí avui ha estat una bona idea per començar l'any amb bon peu que no a bon preu. Demano una forta ovació per qui ha fet samarretes i lluitat dia a dia perquè el poble se'l conegui com a Centelles i no Centelles, i per qui es deixa la pell per recuperar el que sempre hauria d'haver estat nostre, el Puigagordi. Hostaleto, en sèrio, torneu-nos al ja. Ells són en Guim Puig i l'Arnau Casanovas! Brutal. Espectacular. Abans de res, sisplau, una forta ovació per la nostra nova incorporació, l'únic, el màgic, l'ibisenc, David Núñez! El silenci. Avui en David té el rol de maritzar una mica això, no, Arnau? De fer el que vulgui una mica. Pot tirar àudios, pot dir coses... Sí, és un mes, pot no? Pot tocar... Pot fer, a David... Sí, ets llibertat. Ets Messi, fas el que vulguis. Fes el que vulguis. T'anava a dir, em queden bastant lluny aquests àudios i són reals. Vull dir que si algú s'ha preguntat, són de veritat. Sí. Jo l'únic que veia és, no sé per què hem fet el pip de quan cobrarem, perquè sabem que en Buenafuentes van gastar 216.000 euros per allò que van fer. Sèrie. Crec que qui ens està estafant és l'Ajuntament a nosaltres, no nosaltres a l'Ajuntament. 216 són molts, Arnau, són molts diners, tio. No, són uns quants. Podem fer coruscants tota la vida i no hi arribem. Flipes. A mi, el que m'ha sorprès més de la veu, no? Sí. En quin moment vas fer que digués allò de per qui es deixa la pell per recuperar el Puigagord? Bueno, és que és així, no? Bueno, hem fet una samarreta, això no és deixar-t'hi la pell. Bueno, és un tema que ningú en parlava i des que hem fet la samarreta comença a haver-hi xup-xup, eh? Ningú en parla. No he vist ni una manifestació en tots Centelles per recuperar el Puigagord. No, manifestació no, però es va coent a foc lent. Però ja estem millor amb aquest tema. Mira, és dels pocs temes que estem millor que l'any passat. Ja estem en negociacions, Arnau. Amb Hostalets? M'estàs dient que estem en taula de diàleg amb Hostalets? Estem en taula de diàleg amb Hostalets de l'Allà. Ho vols veure o no? Home. Mira. Home! Sí, aquí tenim, per als que no heu pagat entrada i no esteu aquí, tenim l'alcalde de Centelles en parer amb l'alcalde d'Hostalets, que ara mateix no sé com es diu. Però ha vingut, jo l'he vist. Alcalde d'Hostalets, si has vingut, digue'ns el teu nom. Carles Borràs! Meravellós! Veus com cada vegada estem... Oh! Carles Vall! Però no ens veus perquè no t'hi veus gaire de normal o perquè estàs massa lluny? Hòstia! Digue'ns on ens hem de posar. Enrere. Aquí? Millor. L'alcalde d'Hostalets també té collons que ens mani a Centelles l'alcalde d'Hostalets. Tinc endavant. No? No, sí, sí, tota la roda del món. Total, que allà posava... Hostalets, torneu-nos al Puigagordi, primer avís. Vam fer l'entrega. Fort, això. Home, hem de dir que hem aconseguit més nosaltres dos en tres mesos, perquè la samarreta la vam treure l'1 de setembre,
que els polítics catalans amb la taula de diàleg amb tot el temps que porten, perquè jo que sàpiga que no he vist mai en Pedro Sánchez aguantant una estelada encara. No, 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 és que hi ha, no temes, hi ha temes que no avancen i aquest està estancat allà, per exemple. Però estancadíssim, eh? No, no, 100%, és dels pocs temes que aquest bueno, no avança. No, pocs no. Hi ha molts temes que cada any estem igual o pitjor que l'any anterior. Sí? Claríssim. Mira, per exemple, el Barça. L'any passat fèiem cafè i coruscant l'1 de gener i tothom estava trist perquè el Barça estava eliminat de la Champions i havia de jugar a l'Europa League. Aquest any hi tornem. Però, a més, sense en Piqué, ja. Saps? Fora, això, eh? Fort. Sap greu, eh? Va ser com ràpid. Va ser una... No sé, va ser... Sí, bueno, va ser bastant precipitat, l'1 de Piqué. Pots esperar a final d'any, no? Per precipitat, l'1 de la reina d'Anglaterra. Això va ser molt fort, eh? Home... Jo em vaig tragar 3 dies d'enterro, però 3 dies allà seguits, eh? Sí, l'1 de la reina d'Anglaterra té molts adjectius. Però precipitat, no. Bueno. No, és a dir, tenia 96 anys, és a dir, precipitat no era. Que el seu fill fot 30 anys que s'esperava allà a veure què passava per ser rei. Això és veritat, eh? Ell ja estava allà pensant, va, que ja estic allà a punt d'arribar-hi. Bueno, és que vols dir que no li va fotre un cop de mà? Per... Home, no. Home. Vols dir? Un coixinet tonto d'hora de la migdiada, i ja està. Tampoc la veig amb molta força de braços, aquella dona, per competir. No. Reina Isabel II no se la defineix com una gran força de braços. No, no la veig anant 2 dies a la setmana al rocòdrom. No, ostres, no. Està pensant, podria ser el tema de crims, aquest. No, de crims, no. Hi ha un crims bastant pitjor aquest cop, creu-me. Sí? Pitjor que això? Sí. Ah, puta, ja sé per on vas. Per on? Sí, vas per això d'Esquerra Republicana, de Junts, eh? No treguis aquest tema, que a mi em posa una mica nerviós. Que han matat l'1 d'octubre, tot no, això. No, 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 deixa'l estar. No, és un altre tema. Sí? És un altre tema. Sí. Pitjor? Pitjor. Un tema bastant pitjor. Sí? Sí. No, perquè aquest tema em posa molt nerviós. És a dir, centrem-nos en el que ha passat al poble, que el que ha passat al poble és molt important. Sí. A mi, que Esquerra i Junts s'hagin separat del govern de Catalunya, m'és igual. Jo vull saber el que ha passat a Centelles. Vale, des de l'1 de setembre, què ha passat a Centelles? Què ha passat a Centelles des de l'1 de setembre? Doncs mireu, Junts també ha sortit del govern. En sèrio? T'ho juro. El tema... Què passa a aquesta gent, tio? Bueno, aquesta gent estan enfadats amb tothom, Arnau, i se'n van d'allà on poden. És així. Ah, bueno. Sí. El tema és que aquí governaven amb PSC. Com? Junts i PSC junts? I PSC. Junts? I PSC. Junts? I PSC, Arnau. Prou? I PSC. És molt dolenta, tio. Sí, és molt dolenta. I com és que han marxat ara, 3 anys i mig després d'haver entrat al govern? No ho sé, jo crec que suposo que discussions, que no s'entenien... Potser, a vegades, penso que és per una altra cosa, però no m'adreço gaire a dir-la, eh? Home, estem entre família, sisplau, endavant. Endavant. Sí, va, eh? Tira't a l'oficina. Bueno, jo crec que, potser és perquè venen eleccions. Home, no crec, no? No se'm passa pel cap. No? No ho sé. Jo crec que no. Tu creus que no? No. Que no és perquè... Oh, poder sí, no ho sé. Ja els hi preguntarem en un moment si cal. Sí, no ho sé. Què més ha passat al poble? Vols que t'ho expliqui, què més ha passat al poble? Sisplau, Arnau, perquè jo no ho sé. Doncs mireu, el mes de novembre, Fibra Òptica va informar tots els seus usuaris que els havien robat les dades. Sí? I avisem pels malpensats que no hem sigut cap de nosaltres dos. No, bueno, és que què voldria... Què faríem tu i jo, Arnau, ara mateix tenir les dades de tot el poble? És a dir, tots els Ivans de la penya. Què en faríem de tants Ivans? Què vols dir que tenen tots els Ivans del poble? Sí. Bueno, aviam, definim Ivans... Perquè la gent no es pensi que tenim persones segrestades, que és molt diferent. Bueno, que no seria la primera vegada que es troba a Centelles una nau en ple de gent segrestada i cultivant marihuana. És veritat que no seria la primera vegada. No seria, no seria la primera vegada. T'imagines? No. Quants Ivans hi deuen haver al poble? 30? David, quants Ivans hi deuen haver al poble? Estàs molt callat, no dius res. Sí, molt callat. 20? 20? 20 Ivans? 20 està bé, no? Va, 20 són poquets. 20 Ivans són poquets, eh? Sí, però és igual, no la liem més, Arnau. Definim Ivan. Ivan és, aviam com m'ho he pres això, eh? International Bank Account Number. És a dir, que tenen els vostres números de compte. Exacte. Preferiríeu que tinguessin tots els Ivan persones segrestats, eh? Doncs no, tenen els vostres números de compte. Però no patiu, eh? Passa res. No passa res. Passa res. És a dir, Arnau, al final... De friquis sempre n'hi han d'haver, és a dir, i que les vostres dades ja, amb aquestes coses dels cookies, tothom. Ja està. I al final és un tema de modes, abans es col·leccionaven segells, cromos, sí, doncs ara això. La penya col·lecciona dades. No? Exacte, no, és que de friquis n'hi van haver, Arnau, confiant. Què més ha passat? Doncs mira, l'escola Sagrats Cors de Centelles ha passat a dir-se Escola Vedruna Sagrats Cors de Centelles. I em pregunto si és l'escola amb el nom més llarg del món, Arnau, també. No ho sé, no opinaré al respecte, Guim. No, No, eh?
No. Escola Badruna Sagrats Cors de Centelles. Això és un examen. O per fer cal·ligrafia, nano, és perfecte, eh? Mira, faran bona lletra, almenys. Ah, noto com... que estàs com timidet amb aquest tema, eh? Com una mica calladet. No, podem continuar. Vinga, sí, què més ha passat al poble? No, però ja, Marmau. És un tema que li podem treure una mica més de suquet, eh? És un canvi de titularitat. No, és un tema que abans es deien les monges... No, abans es deien Sagrats Cors. Bueno, Sagrats Cors, però són les monges per tothom, Arnau. Per la gent mortal eren les monges, sí o sí. Vale. Que, per cert, ara amb lo de les monges encara n'hi ha, o no? No, ja no. Ah, les han fotut... Hosti, que ets de la Padruna. No, les han fet fora. Les han fet fora, han marxat elles. Han marxat elles? Han abandonat el barco, sí, perquè sí? Quim, prou, ja està. Déu-n'hi-do amb aquesta la Padruna. Canviem de tema. Què més ha passat, Quim, va? No, és que... Clar, és que, per als que no ho sapigueu, l'Arnau hi treballa, en aquesta escola, llavors... Llavors el tio no es mulla. Sí. No, clar, el tio va passant per sobre. És molt pesat, eh? No, mira, perquè ho entengueu com una mica millor, us en faré 5 cèntims. És com si... Tu els en faràs 5... Va, és igual, sí. Jo els faré 5 cèntims. A veure. És com si a una botiga del poble, petitona, coquíssima, mona, comerç de proximitat, de cop passés a dir-se bon preu. Seria una mica això, no? El que ha passat amb les monges? No ho sé, Guim, ja no ho sé. No en tinc ni puta idea, jo, el que m'estàs dient. Jo l'únic que sé és que es diu Badruna ara en honor a Joaquima de Badruna, que és una de les fundadores de les Carmelites de la Caritat. No sé res més. Jo és que no entenc res. És a dir, com pot ser que una escola... D'on és aquesta noia? Qui? La Joaquima de Badruna? Crec que va néixer a Barcelona, crec. Perfecte. Tu creus que hem de posar a coses del poble noms de penya de Barcelona, tio, de veritat? Tampoc que posis tiquis-miquis perquè tenim una escola que es diu el Xuriguer, també. Bueno, però el Xuriguer, algun Xuriguer deu passar per sobre, jo què sé, però no és un nom d'una tia de Barcelona, Arnau? Bueno, no ho sé, tio. També tenim l'Ildefons Cerdà, per exemple, que va néixer aquí. Ja està, sí, clar, l'Ildefons Cerdà, ha sortit l'Il·lustre, no? L'Il·lustre Santallenc, l'Ildefons Cerdà. És un tio que va néixer aquí, que se'n va anar a Barcelona, però és d'aquí aquest tio, eh? Clar, tu l'únic que coneixes l'Ildefons Cerdà és el nom i on va néixer, perquè t'hi muntes unes festes que flipes. Perquè t'hi muntes unes festes. Res més. Fa dies, Arnau, ui, que cada vegada que vaig de festa m'informo del lloc on vaig. Doncs tens feina, eh? Sí. I últimament, quan vaig al Cerdà, penso, aquest tio, i he fet feina, eh? Què vols dir? M'he pres tota la seva biografia, Arnau. Me la sé de pe a pa. Perdona. M'estàs dient que coneixes tota la biografia d'Ildefons Cerdà? Tota. M'estàs dient que ara quins podries fer un moment cultural del poble? Bueno, aviam, sí, però llegiré una mica, eh? Vull dir que no me la sé de memòria, tampoc. No has fet ni PowerPoint, no? No, PowerPoint no n'he fet, però bueno, algú podríem fer, eh? Perdoneu, però en Guim no ha estudiat a la seva vida, és a dir, si aquí s'ha informat una mica per vosaltres, l'entrada, 10 euros, és barata, ja us ho dic ara. Barata, no? Sí. Ho fem? Ho fem, fem. Estàs a punt? Però puntíssim. Doncs demostra'ns-ho. Moment cultural. Mas Cerdà de la Garga, Centelles, 1815. Actualment aquest mas és conegut com el Cerdà, o més ben dit es coneix perquè s'hi munten unes festes que fan tremolar. No, David, en aquell any no, perquè estem ara al 1815, i allà el gintònic encara ni existia, tio. O sigui que ara és un mas, tranquil·let... Por ahí, sí, algo així està bé. Sí, mas tranquil, sense gent corrent borratxa i conilla pels seus voltants. En aquest mas viu una família benestant i el 23 de desembre de 1815 hi neix el quart fill de 6 que n'acabarien sent. Doncs mira, et dic que 6 em semblen pocs. Pocs? Bueno, si han d'omplir aquella casa, aquell cassoplon... O tens molts fills o tens molts esclaus. No, esclaus no, tio. Home, esclaus, Marmau. És la família que li posa de nom al seu fill Ildefons. No fa nom de tenir esclaus. No. Fia't dels noms. Si ens hem de fiar noms, hi havia noms que... Rotllo? Que per nom podria ser el marginat de la classe i si no vigiles... Sí? Home. Adolf? No, Adolf, sí. Francisco? No, però Francisco encara es posa, eh? Home, Francisco es posa encara, sí. És igual, Arnau, és igual. En aquest cas, la història, per sort, va anar bastant diferent. Home, això es posa interessant, eh? Sí. Amb aquesta música, en aquest tio li acabaran agradant els nens, com a mínim. Doncs sí, Arnau, sí. Sí. Què vols dir? Bueno... Sí, a mitges. A veure, explica'ns-ho, això. Sí, a mitges. El pare sí que el volia fer sacerdot i el va voler enviar al seminari de Vic. Però ell va decidir anar a la Llotja de Barcelona a estudiar arquitectura, matemàtiques, nàutica i dibuix. Guim, no tinc música d'arquitectes. Què escolten els arquitectes?
Els arquitectes, no, no sé. Improvisa, però és que per això ets aquí una mica, també. Eh? Qualsevol cosa, no? El que tu vulguis. Sí, David. Bueno, sí, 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 però bueno. Això són arquitectes que estan de festa, per això. Però bé, bé, sí, sí. No, no. Anem, anem-hi. Sí, tirem, bueno, tirem per aquí. Que sí, també, sí. Us dic, també us dic, pobre pare, no? Vull dir, el pare li busca un camí honrat, un camí segur, no? A l'església, ple de bona gent, gent honrada, no? Gent solidària. I va, i el tio li diu que no, i que se'n va a Barcelona a estudiar, que tampoc té clar què va estudiar. No. Perquè estudia una mica de tot i res. Aquest tio, ja us ho dic ara, que d'aquest tio no en fotrem res de bo. Doncs mira, Arnau, una mica sí que tens raó, perquè Ildefons Cerdà no prova arquitectura. Què? I es queda sense la carrera. Perdona, Ildefons Cerdà no és arquitecte? No. Quan no l'aproven, el seu pare li diu que ja n'hi ha prou de fer el burro i que torni cap a casa, que Centelles és una vila molt bonica, plena de coses indescriptibles com l'apreciada festa del Pi. Que també la tocava el pare, la tocava. Però el nostre arquitecte, Arnau, frustrat, lluny de fer cas al seu pare i amb ganes de fer-li mal, li diu que ell a la festa del Pi s'hi pixa. Com? S'hi pixa, nano. Però com un fill de Centelles pot dir tal barbaritat? Això és el que li va dir al seu pare, que a partir d'aquell moment, evidentment, a partir d'aquell comentari, talla la relació per sempre amb el seu fill, a qui no torna a nombrar mai més per al seu nom. És a dir, a partir d'aquell moment, pel seu pare, Ildefons Cerdà passarà a dir-se el Pixapí. M'estàs dient que tot el tema de la gent que puja de Barney i els diem els Pixapins és gràcies al pare d'Ildefons Cerdà? Jo no t'ho puc assegurar, perquè no ho sé ben bé. Si no ho saps segur, no ho asseguris, eh? Però el que sí que t'asseguro és que el nostre Pixapí Arnau no es rendeix i marxa a Madrid a estudiar una enginyeria de camins, canals i ponts. Que també et dic, no has aprovat arquitectura en català. No sé si un tio de Centelles aprovarà una enginyeria a Madrid en castellà. Ara fliparàs, eh? Perquè Madrid aprova. En sèrio? T'ho juro. Allà, Arnau, a Madrid les coses van diferents i no costa gaire que et regalin un màster, depèn de quina universitat, eh? Pues mira, això, també t'ho dic. Això és veritat. És així. I per tant, doncs, el nostre apreciat Ildefons Cerdà torna de Madrid amb un títol, ara sí, a sota el braç. I torna a Centelles o no? No, no, no. Ah, no? No, no. Pues mira, una llàstima. Podria haver vingut aquí, almenys fer pràctiques aquí, no? Sí, sí, perquè sí, així no. Potser el poble ho tindríem una mica més ordenat, no? Perquè potser no ens hauríem hagut d'esperar el 2023, no? I a tenir 5.000 pneumàtics rebentats per adonar-nos que havíem de baixar, d'arreglar el bordillo aquell de la baixada dels safrejos, no? Per exemple, no faria mal. Sí, no estaria malament. És una llàstima, no haver-lo aprofitat més al poble en aquest dia. Perquè sí que hi ha coses que déu-n'hi-do. Però bueno, és igual. Quan torna de Madrid, Ildefons rep una bona notícia, Arnau. Ep. Se li ha mort el pare i els seus dos germans. Ha dit bona notícia, eh? Sí, sí, no, bona notícia, eh? T'ho juro. Jo no sé si aquí hi ha la teva família, però déu-n'hi-do. Són els vius per aquí, eh? Són, eh? Arnau, és una bona notícia perquè el tio rep una de calés, és a dir, hereta un patrimoni tremendo que li permet renunciar a tot i dedicar-se a allò que li ve de gust, que ara fliparàs, a la política. Com? Sí. No estudiava arquitectura, aquest tio. Sí, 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 sí. És ben bé que t'arriben quatre calés i ja tens unes ganes de manar de cop. Sempre, eh? No, participa en la Primera República, fins i tot passa per la presó i en un acte de bogeria el tio es creix i deixarà la frase: la meva fortuna tota sencera la destino a la idea urbanitzadora. En aquesta època ja existia el gin tònic o encara no? Encara no. Ho dic perquè a vegades amb un gin tònic de més tots hem dit alguna tonteria, no? No existia, tio. No? El puto boig ho destina tot i absolutament tot al seu projecte més important, a la reforma urbanística de Barcelona, avui coneguda com l'Eixample. On també hi ha arquitectes, segurament. Exacte. Sí, sí, home, sí, pels sí. Que no ho sapigueu, l'Eixample són aquells putos quadrats que es veuen quan mires Barcelona des del cel. Sí? Sí. Si els veus amb la contaminació, perquè déu-n'hi-do, a vegades... Exacte. Una reforma, Rau, que també en aquell moment cap burgès va saber valorar, Bueno, ni abans ni potser ara gaire, tampoc, eh? Perquè, clar, també et dic, per una banda tens el carrer, per dintre tens un pati interior, és a dir, intimitat zero. I a sota sempre t'hi posen una botiga o un bar, que això vol dir sorolls i olors, tio. Calla, que jo ara estic vivint a sobre un kebab, això no és broma, i quan cuino m'estalvio de tirar espècies, tio, amb l'olor que puja... Ja. Però que ja faig, Bueno, i ara tot està amb obres, és a dir, foten uns carrils bicis, ampli, o sigui,
Allà no hi passen bicis, allà hi poden passar camions. No, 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 no. Què fan allò tan ample? No ho sé, tio. És que entre allò i els patinets elèctrics, que van cada vegada més bojos... Sí, sí, no ho sé, no sí, tinc sí. res. No és igual. Res té sentit. Exacte, suposo que en aquell moment a Rau tot en tenia una mica més. Però tot i així, els burgesos no ho van saber valorar. No va ser fins un any més tard que l'obra del nostre il·lustre santallenc va començar a agafar reconeixement. Llàstima que, com passa sovint, ell ja no ho va poder veure. Bueno, és que això passa sempre, eh? La gent valora les coses quan les perd només, eh? Mm. I arruïnat perquè el govern i l'Ajuntament de Barcelona no li van pagar les feines que havia fet. Mira, si no hagués marxat de Centelles, això no li hauria passat. Almenys aquí paguen. Tard, però paguen. Sort que has dit tard, també. Tard. Sí, però paguen. 100%. I l'Alfons Cerdà passa els seus últims dies al balneari de Caldes de Besaia, a Cantàbria, on mor el 21 d'agost de 1876, amb 60 anys. A veure, també et diré. Arruïnat, arruïnat no estava si va morir un balneari, aquest tio, eh? Vull dir, ja t'ho firmo jo, morir un balneari, eh? No? Jo també, Rau. Sí, sí, 100%. I ja està, eh? Crec que hem acabat, eh? Fins aquí, senyors i senyors, aquesta és la història del nostre estimat, il·lustre i cèlebre Ildefons Cerdà. Ara ja el coneixereu tots una miqueta més. Doncs has fet bona feina, eh? Has flipat, no? Sí, però jo ara també ja el conec una mica més i ara estava pensant, amb el que l'estic coneixent... Sí? Jo aquest tio no sé si es mereix la rotonda que li han fet allà baix. Home! Què? Si no diguem algú que s'ho mereixi més d'aquí al poble, tio. Doncs no ho sé. Però ell? Per què? Doncs algú, jo què sé, algú que no marxés a les primeres de canvi, que hagi passat temps aquí, que s'estimi el poble... Com qui, Arnau, com qui? No sé, algú que hagi donat molt de servei al poble molts anys... No ho sé. No sé, mira, ara que tanca la Montse de la Granota, per exemple, hi podríem posar. No? Allà així. Tanca la Granota? Sí, jo crec que ja ha tancat. Hosti, què fotré jo ara, tio? Què vols dir? I vas molt a la Granota? Oh, jo hi anava moltíssim a la Granota. Jo passava cada tarda a la Granota. Cada tarda? A mi m'encantava la Granota, tio, t'ho juro. Jo entrava allà, que el primer que entrava era el mico que tenia al costat, que feia algo com... Això feia el mico. I el mico entraves, feia això. Sorties, feia això. Passejaves, feia això. I et tornaves boig. Jo no sé com ella estava allà, nano, i pensava, això no para, tio, tot el dia. I no se li acabava mai les piles. Mai, tio. Mai. Mai. I al final de la botiga hi havia aquella cosa com de... Sí, sí. Aquella sí. cosa, eh? Sí. Aquella cosa que sí, eh? Algú sap aquí, eh? Sí, sí. Aquella cosa que la gent diu, no, un regalet per l'amic invisible, sí, tal, sí, invisible. Guarros, sí, sí, sí. Porcots, sí. Aquell Sandrés en forma de polla, Arnau, i aquell tanc amb el gorro de Papa Noel per posar la cigala, eh, guarros. Exacte. Bueno, és que una cosa l'amic que invisible, tenia... La Granota tenia varietat, no? No, no, lentitud hi havia a la Granota, Arnau. Molta lentitud. Bueno. Tu sabies a l'hora que entraves a la Granota, però no a l'hora que en sorties, eh? Si davant teu tenies algú que comprava un regal... Bueno, però és que també s'ha d'admetre una cosa, eh? La Montse es va inventar la permanent en els fils. O no? És a dir, tu compraves un regal i agafaves les tisores i aquell fil i feia... I s'arrissava allò que flipaves, eh? 100%. Adéu. No, no, tota la raó del món. Això és temps, sí, sí. Eh? No, no, és veritat, això és temps. És veritat. Mira, ara ens quedem sense. Vull dir, ara... I saps qui també ha tancat? Qui? L'Impremta Moderna. No sé què és. Sí, tio, sí que saps què és, l'impremta, el que hi havia al costat del portal, a l'esquerra. M'està patant el cap. Allò és l'impremta moderna? Sí. Però i la que no és moderna on està, tio? O sigui, si allò és el modern, a la que no és modern hi ha d'haver dinosaures. Si allò està caient a trossos, Arnau. Bueno, tenia el seu encant, aquella impremta, Guim. Tenia el seu... Arnau, però... Jo entenc que jubili aquest espai, és que no podia aguantar més. En canvi, la de la Granota, allò encara era prou nou, allò estava bé. T'he de dir que crec que la Granota seguirà viva, amb una altra persona, però seguirà viva, crec. Bueno, mira. Sí. Doncs que no sigui tan lenta, sisplau, eh? Ah, i que no em tregui el mico. Ah, sobretot. És que això, tio, a vegades et dona com una mica de... Què? D'autoestima. I l'impremta sí que l'espai es jubila, òbviament, però un tros més amunt seguiran arribant els diaris al poble. Importantíssims, els diaris, eh? Bàsics. Importantíssims. Què faríem dos tios com tu i jo, Arnau, si demà no rebéssim un paperet que ens diu el que va passar ahir? És que és... Jo és una cosa que encara no entenc. Parem-ho aquí, perquè ho estem rajant absolutament tot, eh? No, no és rajar, tampoc. Home. Vull dir, està bé. A mi jo el comerç proper m'agrada, a mi jo me l'estimo. A mi m'agrada abraçar els petits comerços del poble. Jo he arribat a plorar avui, eh? Per què? Quan m'han entrat que el Via plegava. El Via tanca? El Via tanca, tio, un restaurant, sí, aspira a Vic. A Vic?
Bueno, clar, Nico diu que aquí la gent no s'hi deixa els calés i que a Vic sí que els hi deixaran, no? És així. Sí, sí, és fort això, eh? Tu saps que nosaltres, amb la meva colla d'amics, així íntimament, ara que estem en família, ho puc dir, en el vi li dèiem el Titanic? Oh. Per què li deia el Titanic a Rau, si Vic ha matat? Li dèiem el Titanic... Bueno, perquè tenia un ambient de Titanic, no? Aquelles lamparetes de vidre, aquella musiqueta. Només faltava estar menjant i que tremolés alguna cosa d'allà dintre. Jo estava pensant que li deia el Titanic perquè pensava que tenia unes expectatives molt altes però que s'acabaria enfonsant. No, eh? No? Per les lamparetes, ho dèiem. Vale, vale. A més que el Titanic... Crec que el capità era l'últim a abandonar el barco i estic segur que en Nico hauria fet el mateix. Tu creus? Claríssim. En Nico? Bueno, en Nico, el del Titanic, no se n'hauria ni adonat que el barco hauria xocat amb l'iceberg. Li estaria fotent la xapa algú allà i ni se n'adonaria. Segur. És a dir, l'aigua li estaria arribant aquí i encara diria, què, aquest lluç a la dona hostiarra, està bo, eh? Està bo, eh? Segur. En tot cas, Arnau, després de rajar-los molt, els desitgem el millor a tota aquesta gent. Home, per favor. És així. Per favor. Jo no sé com es diuen. Sí, són en Nico, són la Montse de la Granota i són en Toni i en Julio. Sí, em sap molt greu per ells perquè no podran gaudir de la nova adquisició que té el poble i això, hòstia, em fot i m'emprenya. Nova adquisició, sisplau, explica-ho, sí. Som tot orelles. Explica. Ara flipareu, eh? Bueno, es veu que s'han... Bueno, jo dic el que a mi m'han dit, eh? Jo no sé si això és veritat o no, Arnau, eh? Jo ho deixo anar i ja tira, està. Tira-ho. Però jo crec que és un despilfarro de calés, una inversió espectacularment bestial, no m'enrotllo més. És un bus que està dijous de 8 a 2. Un bus! Autocar! Coach, en anglès. Per què els dijous? No, per què els dijous no? Per què un bus, bueno, Arnau? Per què un bus i no per què els dijous? No, jo què sé per què els dijous? No ho entenc, no ho sé. I què fa? Va donant voltes pel poble, aquest bus? Tal qual. El tema sí que és veritat que diuen que és per promoure com el comerç local, de proximitat, perquè la gent amb capacitat reduïda com de caminar, no sé com es diu això, eh? O no de caminar, eh? Vull dir que... Bueno, no, sí, a la gent que li fa pel caminar, bàsicament, vale. Pot, Arnau, sí? L'ajuda com a anar d'una punta no, del sud al nord de Centelles, no? Ah, molt bé. O d'est a oest, no sé quina volta. Ah, molt bé, molt bé. Però fa moltes voltes, eh? I per què els dijous? Fem una cosa. Sí, Arnau, posem els vídeos. Que Café i Coruscant són molt curiosos, sí? I quan vam saber que hi havia un bus vam dir, nosaltres allà. I hem pujat i aquest és el resultat. Centellencs i centellenques, estem aquí a l'estació de Centelles. Som dia 22 de desembre, és a dir, avui és el dia de la loteria. Potser em faig ric, si és així, el dia 1 no seré aquí. I venim aquí a veure com funciona aquest invent del bus, a veure si hi ha gaire gent que hi puja, que no hi puja, nosaltres volem pujar-hi, però ens estem trobant amb el primer problema, que no sabem on és la parada d'aquest bus. Guim, és per aquí la parada? Aquí no hi és, eh? Doncs tenim un problema, perquè no trobem parada. A veure, si, acompanya'm, a veure si la trobéssim per aquí. Però a veure, estació, jo entenc que és estació. També et dic una cosa, vull dir, si tens pressa... Si heu d'anar a l'hospital, vull dir, al CAP, d'urgència, truqueu a l'ambulància. Per... Fer un autostop, potser. Arribes abans a peu. Segurament. No? Sí, eh? Hòstia, però jo m'imaginava com un trenet, una cosa mona. Bus! Bon dia al dematí. Venim a pujar al bus. Pugem, eh? Som-hi. Nosaltres hem pujat tot un nou vol. Jo per això a l'escola era dels que anava darrere, eh? Ha pujat un senyor al dia. Igual venia del polideportiu quan no sabia les parades. Hay autobús, parece que se llama ciudad. Claro. Si hay autobús... Y sea más guay, ¿no? También. Es claro que sí. Ahora posar, es como más rico, ¿no? Pues tener más un rico, un más lugar, rico. ¿No? Y a los que estamos aquí no hace más rico y más guapo. Y es más guapo el lugar. Home, i és gratis, també. Això, que això a Barcelona no passa, eh? Ja el pagueu. Dures declaracions. Això és com anar a l'escola d'excursió, Arnau, eh? Totalment. Pues ara no crideu allò per ser el conductor de primera. Oh, a veure. Senyor conductor, accelera. Accelera, senyor conductor. L'altra parada que hi ha és aquí. Josep, no el xafem! Porto Telecinco, tu, vigila, eh? Ah, molt bé. On has d'anar, Josep? Et portem, eh? Va, atenció! Que el regidor d'Esports no vulgui caminar, déu-n'hi-do. Ara, aquest moment, regidor de promoció econòmica.
Com va de calés, Armand? Com anem de calés? Com anem de calés? Bueno, anem, els pressupostos estan arribant al final, per tant, els objectius... No, no, però ens parlàvem d'ell, no? Com va ell de calés? Pas d'aquí! Normal, normal, com tots els treballadors, normal. Vull dir, anem sobrevivint i ja és bo. Perquè aquest servei és gratuït. Aquest servei és gratuït amb la prova pilot, llavors... Ah, ep! Què ha dit, què ha dit? Que és gratuït amb la prova pilot. I, i... Això és com quan t'apuntes a Movistar, que et diu 3 mesos gratis, i quan ja tinc, nyec, llavors, no? No em lieu, que no és així. Jo no he dit això, eh? Vosaltres ho lieu. Can Moreu, farem la mitja volta. No, mitja volta, quina està? No farem mitja volta. La Pla de l'Alzina, la gent no ho coneix gaire, no? Jo no sabia ni que existia, Arnau, això del Pla de l'Alzina. A mi, si jo et dic... A Corea, hi ha gent que ho sap. Bé! Què vol dir Corea? Què vols dir? Corea és aquí al Pla de l'Alzina. Corea? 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 I tant. I tant. Corea? Ai, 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 ai. Què estàs dient? Corea? Que sí, que sí. Corea del Nord i Corea del Sud. Exacte. Doncs a mi m'agrada més que es digui Corea que Pla de l'Alzina. Jo crec que de correus va anar com fent correus. Corea. Telèfono, telèfono. Meu no. No, és el teu. El teu t'he trucat i no l'has agafat. Home, està conduint, no pot agafar. A veure, no pot agafar. Pensava que tenia mans lliures. Ah, anava a dir, no pot agafar el telèfon al conductor. Atenció, perquè sembla que baixen. Aquesta sí que és clara, no? Parada Can Grau. Sí. Parada Can Grau, sí, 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 sí. Aquesta és parada a la porta mateixa de casa seu. Això, perquè viu aquí aquesta senyora. Oh, home, aquí heu pagat, eh? Aquí heu pagat algo més, eh? Sí, jo sí, també vull, sí. Josep, ja que hi som, jo també vull una parada davant de casa meva. Com va la loteria? Anem a mirar. La loteria, home, si de cop som risc en un bus, aquest bus se'n va de festa a Polo, eh? Home, no, el que se'n va de festa sóc jo. Ah, i ens regales el bus? Exacte, com que no és meu tan mafós. Quantes voltes creus que fas al poble de 8 a 2? No sé, perquè mira, jo en porto 5. Les dues primeres han sigut mortals. Per què? Anava parlant jo amb la ràdio. No hi havia ningú? Ningú. A la tercera ha pujat aquell senyor que, només a les parades només anava parlant amb la gent per si sabia allò del cotxe. Para aquí. Aviam, que aquí no és parada. A mig de la carretera vol que pari. Aviam si et manaran ells on t'has de parar. Exacte. Bones festes, eh? Gira'm el cable, eh? Un altre dia agafaré el telèfon, Josep, quan truquis. No, si estàs conduint, no. Senyor conductor, la bocina. Senyor conductor, la bocina, senyor conductor. Ja no em toca ni la bocina. Li ha fallat la bocina, pobre home. No em va ni la bocina, diu. Per resumir, ha pujat un home que t'ha estat dient tot el rato que paressis perquè volia saludar a tothom i explicar que hi havia un bus. Exacte. I dues dones que simplement han pujat a fer una mica la ruta turística a veure què passava. M'han vist passar per allà davant del grau 3 vegades o 4. I molaria, no?, que posés bus de Centelles o alguna cosa així. Sí. El que poder molaria més que marquessin les parades d'ells. Sort que quan has vingut ens has vingut a buscar nosaltres. Sí, home, jo us he vist, ja, home. Ja has vist amb quina intenció anàvem, eh? Sí, de tocar els collons una mica, sí. I també hi ha una parada aquí a la Ventinera, eh? I ens hem saltat, no? No, i no hi ha ningú. Bueno, no hi ha ningú. Última estació, pavellón. Agafaré aquell nano, que ja hi ha. T'imagines? Home, si puja el nano ens quedem, eh? No, però ja li diré que no pugi. Res que hem donat una volta sencera o dues, ja no ho sé, perquè m'he perdut, hi ha hagut un moment que em marejava i tot. És que anava molt ràpid. No ha parat una puta parada. O sigui, ha parat. Allà on aquella dona ha dit que volia baixar. Sí, sí, sí. I encara perquè li ha dit, sisplau, que visc aquí, eh? Adéu, Emili! Adéu! Així bé, Emili! És que clar. Ara, el bus, ojo, tapissat de pell, xulo, eh? Un altre dia agafaré el telèfon, Josep, quan truquis. No, si estàs conduint, no. Sort de l'Emili, eh? Perquè si no és per l'Emili aquest bus no va, eh? No va. Centellencs i centellenques, és gratis, ara. Vull dir que aprofiteu, llavors faran pagar. De moment pugeu-hi, no hi ha ningú. És gratis, Arnau, però no és un taxi, remarquem-ho. No, és veritat. No és un taxi. Vull dir, hi ha parades, no es veuen, però hi són, eh? Vull dir que no el pots agafar i parar a casa teva. No, és que Centelles ens donen així i ens agafem fins aquí dalt, eh? 100%, sí, són d'aquests. Molt bé, doncs ja que hem explicat la situació de l'abús, ara és un moment de posar-nos sincerament un moment seriós, perquè Cafè i Coruscant també ens toca donar males notícies. I a l'últim trimestre del 2022 va morir una persona important i històrica del poble. Va morir el capità dels Galejadors. Hòstia, no sabia que s'havia mort en sopes. Thank you.
No, no és, no és en Sopes el que es va morir, no. Era, era en Josep Giol. Com? En Sopes no era el capità? No. Però si sempre m'anava a ell. A la teoria hi ha algú que mana més que ell, a la pràctica ja. Però un moment. I ara qui és el capità? En Sopes. Hòstia puta! Però si m'anava sense ser-ho, ara ja flipes, no? Sí, sí, és així. Però bueno, i això s'ha votat? No. No s'ha votat? Si això que és una dictadura que algú imposa, pam, aquest, i ja està, fin. És una història molt llarga, Quim. Però tenim tot el temps del món, eh? Segur? Segur. Doncs... comencem. Tot el que sentireu en aquesta secció ha passat. Els fets, els noms i els llocs són reals. En algunes descripcions, aquest espai podria ferir sensibilitats. Relatem fets reals. La realitat i la mort no en tenen de sensibilitats. Hola a tothom, sóc Carles Porta. Gràcies per escoltar-nos. Cada any, el dia 30 de desembre, a Centelles es celebra la tradicional Festa del Pi, una festa que ja de normal donaria per molts capítols de crims. Però avui ens centrem en una figura, la del seu capità. Fins aquest setembre, el capità era Josep Giol, que va morir en l'edat de 94 anys, essent un home carismàtic i estimat per tots els galejadors i galejadores. El seu relleu el va agafar de seguida Jordi Font, més conegut per el Sopes. Qui és el Sopes? Coneguem-lo una mica més. En Jordi Font, home de cap pelat, panxa grossa i sempre amb el trabuc a punt. Li diuen els Sopes, i la majoria de nosaltres no sabem per què. El motiu més obvi seria que va néixer a una casa que tenia el sobrenom de Can Sopes. Si fos així, ell, sense cap mena de dubte, hauria ser el que se les menjava totes. Per què el Sopes va agafar el relleu del capità? El motiu és perquè ell era el tinent dels galejadors, i tal i com diuen els estatuts, el tinent és qui té la funció de donar suport al capità i de substituir-lo si ve el cas. Però els estatuts també diuen altres coses i no deixen res clar. Ens ho explica el nostre col·laborador, Guim Puig. En el capítol 28è diu que el nomenament del tinent i del capità ha de venir condicionat pels criteris tradicionals d'elecció i l'esperit de servei a la festa. L'esperit de servei a la festa. Tothom sap que l'esperit és un criteri molt objectiu i palpable. Però no fem broma, perquè l'esperit serà un detall molt important en aquesta història. Ara, però, fixem-nos en un altre punt. Segons el que ha llegit Guim Puig, sembla que els estatuts deixen clar que l'elecció del tinent i del capità s'ha de fer de la forma d'elecció tradicional. Però tres frases més avall diu que el tinent pot substituir al capità. Podria ser que el Sopes s'aferrés a aquest últim punt per ser ell el capità? Hi ha gent que creu que l'última frase la va escriure ell un dia que tothom dormia per generar el dubte. Però el cas és que, davant de la confusió i sense tenir clar què collons és la elecció tradicional de la qual parlen els estatuts, el Sopes ha assumit ràpidament el paper de capità, fet que no ha sorprès a ningú del poble. Arribats en aquest punt i donant per bo que el tinent és el legítim successor del capità, la pregunta és com va arribar en el seu moment el Sopes a ser escollit tinent. Una agulla i un pot de tinta ens ajudaran a resoldre el cas, però en aquesta història encara queden moltes pàgines fosques. Però no em pots deixar així, ara. Mira, no hi ha res que em faci més ràbia que un capítol de crims tingui dues parts, tio. Això em rebenta. Ja, però és que ara m'he crescut i he pensat, deixa una mica d'incertesa per d'aquí una estona, a veure què passa. Sí, doncs mira, sí. Ja que fas això dels capítols amb dues parts i et fas com així el gracioset, el que farem serà també fer aquella secció que tant t'agrada, Arnau. No. Sí. No, no, doncs ja continuo. No. Fem aquella secció que tant t'agrada, que és una secció per la qual els ajuntaments ens contracten, bàsicament. La fem sempre. Fa és una secció manga. On simplement venem la moto. Quiero una gran moto que corra igual que un cohete espacial. Quiero una fot-le, Guim.
Doncs agafeu paper i boli perquè comencem amb una activitat que ja s'està fent des del dia 17 de desembre i que en podeu gaudir fins al dia 15 de gener. I estic parlant ni més ni menys que de la mostra d'artistes locals. La podreu veure al Centre d'Art Marçó Vell els dissabtes de 6 a 8 i els festius de 12 a 2 i de 6 a 8. Comencem a dalt de tot, eh? Mostra d'artistes locals, vinga! Ei, que no és maco, això! Brutal, m'encanta. Què hi trobarà la gent quan hi vagi? Què hi vas anar a veure, Quim? Què hi vas trobar? Doncs jo encara no hi he anat, però suposo que hi trobarà, no sé, mostres de... D'artistes locals, no? Molt bé, Quim. Podem continuar, segueix. Sí, des del dia 24 de desembre fins al dia 8 de gener també podeu anar els dissabtes i festius de 12 a 2 i de 6 a 8 al carrer de Jesús, número 15, que pels que no ho sapigueu, és una sala d'exposicions a veure l'exposició de pessebres. Oh! Aquí sí que hi vaig sempre, eh? Sí? Sí. A mi m'encanta anar allà i buscar el dimoni, la bruixa, el Pikachu... En sèrio? M'encanta, sí. Tu ets els que busquen coses? Home, clar. Vull dir, jo entro... Bé, jo surto d'allà, que sí, jo no he vist cap pessebre, eh? No tinc ni idea de com són. És a dir, jo entro, jo ataco el pessebre així, arribo i començo així, ja. No, però allà Rau, has d'anar a gaudir de la feina del pessebrista. A gaudir de la feina? Sí. Però si cada any són els mateixos pessebres, l'únic que canvien és on amaguen el Pikachu. Què dius, tio? Que no. Com que no? No. Cada any són diferents, els pessebres? Cada any són pessebres nous, tio. En sèrio? Sí, clar. Perdó. No ho sabia. Si algú s'ha ofès, em sap molt de greu. Jo pensava que cada any eren els mateixos. Perdona. És que has de vigilar. Imagina't que ara de cop hi ha un pessebrista a la sala. Estic demanant perdó. Disculpes, ho sento. Em sap molt de greu. No ho sé. Jo, com que sempre són molt semblants, que si el naixement, que si l'anunciació, que si buscant posada, jo què sé, m'he confós. Pensava que tots eren iguals. Ja, tio, però és que la gràcia està una mica aquí, no? És com la tradició del pessebre, no? Bueno, però hi podria haver una mica de crítica social, també, no? Ah, sí? I quina crítica social faries tu en un pessebre, Arnau? Doncs mira, jo, per exemple, m'imagino un pessebre amb tot de pastors arribant al passeig de Centelles per portar un datàfon als del Peque, per exemple. Sí. No? Una mica de crítica, tio. Home, ara ja fa bastant temps que el tenen espatllat, eh? Bueno, mira si fa temps que no en tenen, que ara jo per Reis els n'hi he demanat un. Tu has demanat un datàfon pels del Peque, eh? M'he posat molt generós. Arnau, no et servirà de res, perquè diuen que no els arriba la cobertura allà dintre. Hòstia. A mi m'han fet trucades, però a ells no els arriba la cobertura. És rarot, és raro. O sigui, pots rebre trucades, però no va la cobertura. Potser no sap què és la cobertura ben bé, tampoc, eh? No ho sé, no ho sé. Jo els he demanat per si de casa, a veure què passa, no? Sí, ja, però el que no pots fer és dir aquí que els hi compres un datàfon i que llavors arribin al Reis. Jo no, eh? Al Reis, eh? Ja, bueno, però... I si no els hi arriba? Bueno, doncs no ho sé, això voldrà dir que no s'han portat bé ells, no jo, no? Jo els he demanat, si no s'han portat bé, doncs els Reis no els hi portaran, els Reis ho saben tot. Els Reis ho saben tot, Arnau, i els Reis estan a punt d'arribar al poble. Apunteu bé la següent data, dimarts dia 3 i dimecres dia 4 de gener arriba al campament reial amb la fàbrica de regals i carter reial. A on, Arnau? A la pista, és a dir, aquí al costat, i estarà obert de 4 a 8 de la tarda. Oh, els Reis, quines ganes que arribin, jo tot l'any els espero, els Reis. Sí? Sí, i què hi haurà en aquest campament reial? A veure, explica-m'ho. Doncs mira, en aquest campament reial hi haurà regals, fàbrica de regals, carters reials, i podràs veure com la bústia del rei, deixar la carta allà, podràs veure malabars, podràs veure com els patges emboliquen els regals que preparen per als nens. Oi, mira, jo quan arribo allà i veig un paquetet amb el meu nom, penso, oh, perquè aquest és sorpresa, sorpresa, no? Vull dir que jo no, entens què vull dir o no? I llavors allà penso, oh, mira, i l'endemà al matí em desperto i penso, oh... I aquell paquetet d'estrellites que estava embolicat, on és? On me l'han deixat? Si ahir el vaig veure allà, el meu nom allà apuntat. On me l'han deixat? I ara amb què jugo jo? Bueno, ara pots jugar amb els jocs màgics que trobaràs a càrrec de Guixot de 8, 3 i 4 de gener, de 4 a 7 al passeig. Ara ho dic bé. I què fan en aquests jocs màgics? Doncs són jocs que ajuden a distreure els nens i nenes del poble perquè l'espera del rei se'ls hi passi una mica més ràpida. Oh, mira, doncs això sí que m'encanta, eh? Deixes els nens allà aparcats una estona. Escolta, això no ho podríem fer de les 8 del dematí a les 12 de la nit? Així em despreocupo dels nens una estoneta que es quedin allà aparcats tot el Nadal? No, perquè de 7 a 9 has d'agafar els teus estimats fills i quedar-te embadalit o empanat, com vulguis, mirant el Puigagordi, Arnau, perquè allà pots observar com la màgia del turó cada vegada està més a prop. L'autèntic turó? El turó, turó. Les coses veritablement bones requereixen una gran dedicació. Per això portem més de 85 anys de tradició i innovació perquè el nostre torró arribi a la teva taula. Per sort, encara avui, la millor part de les coses bones és gaudir-les. Torrons Llavina, el torró, torró. Així, perquè sí, perquè sí. Perquè sempre anunciem coses de l'Ajuntament i m'ha vingut de gust ara aquí, pum. En sèrio? Sí. Però això no ho pots fer. Per què? Perquè hi ha dues pastisseries.
És a dir, si ara fas l'anunci d'una, l'altra es pot enfadar. És a dir, és absurd, és a dir, has de fer les dues. Val, i podem tornar? A veure què passa. Porto tota una vida fent tortells de reis i així seguiré. Amagant tant les faves com les figuretes, unint la passió i la tradició per aconseguir allò que ens fa únics. El secret és seguir la mateixa recepta i trobar la manera de sorprendre on hi haurà la figureta del rei, perquè això és el que importa de debò. Des de 1972, tortells de Can Moles. Tortells plens de felicitat! Sabies que un parabrises amb un impacte és un parabrises trencat? Amb en Salvant reparem els impactes i recuperem la resistència del teu parabrises. Però el més important és que ens truquis de seguida, com l'Arnau, que s'ha estalviat temps i diners. Truques i et reparen l'impacte en una hora i amb el segur dels llums et surt gratis. Salvant canvia, Salvant repara. Mai saps com acaba un gran dia, però sempre saps com comença. Fragàncies han arrelats, creades per les millors perfumistes. Compra a Anna Relats i farem olor tots plegats. T'agrada el lluç com Déu mana? Peixateria, Susana! Si ets dels que t'agrada el pernil, Pachón, pasión por el jamón! Un bomber diferent, un home nou. En un instant et guanya la cursa del roc gros. Qui m'havia de dir que torraria cafè per mi? Però com no he d'anar al Rossell a comprar el cafè o a veure-la a ell? Perquè ell vol el millor per tu. En Joan Rovireta t'ofereix cafès inoblidables perquè els gaudeixis amb els teus. Vin aroma cafè, l'aroma del Rossell. Disfruta dels petits plaers de la vida. Com, per exemple, comprar un bitllet que val la pasta i agafar el tren que va amb 3 hores de retard i trobar-te amb qui no et vols trobar. Acompanya aquests moments de merda amb la tradicional olor de la Bona Maria. Ara, amb més fragància que mai. Descobreix-la al bar de l'estació. Qué buenos son los porros de Centelles. Bueno, i ara que ja hem fet els anuncis que ens ha vingut de gust i com ens ha vingut de gust, podem continuar, no? Doncs a 4:45 fins a 4:45 de la pista hi haurà la carregada de regals i a 4:45 l'esperada arribada als Reis Mags de l'Orient al passeig. Això el dia 5 de gener i, a més, aquest any amb alguna novetat que farà que la nostra cabalgada encara sigui molt més bonica. Exacte. I no us oblideu de portar el vostre fanalet de 8 a 9 del vespre al costat de l'estàtua del Sagrat Cor de la plaça Major per poder participar al concurs de fanalet. Amb la llum del fanalet jo aniré a esperar els tres reis. Tu saps? Això és molt, molt, molt fort, eh? Tu saps que a les bases d'aquest concurs diu que el fanalet guanyador se'l queda a l'Ajuntament? No. T'ho juro. Si m'estàs dient que un nen o una nena escurra un fanalet que té caques durant mesos o setmanes i que després li pispen i se'l queden... Que la pregunta és què em fa l'Ajuntament d'aquest fanalet, però bueno, és bueno. Jo el que em fa el podria començar a entreveure, eh? Tu saps aquesta màgia del turó, aquests tres llums que cada vegada estan més a prop? Sí. Que no sigui el primer, segon premi i tercer premi de l'any passat. Hòstia, sí. Que cutre i que fort, no? Seria cutre i fortíssim. Molt sí. Fort seria, eh? Sí. Molt fort seria. Seria molt fort. Has dit molt fort, Arnau? Molt fort, he hòstia, dit. Que fort has d'estar l'endemà al matí per anar a repartir hòsties a la baixada del Pi, perquè divendres dia 6 a la 1 del migdia hi ha la típica baixada del Pi a l'església parroquial. Connectem com l'any passat amb Guim Puig a veure a peu de pista com s'està vivint l'experiència, com es porta aquí, Guim. No, se'm fa difícil la connexió, Arnau. Guim, em sents bé? Bon migdia, ara sí, de Reis des de l'església. Crec que s'estan repartint més hòsties ara mateix. A l'església s'estan repartint més hòsties que de tot el món, Arnau. Molt bé. Sí, sí, sí. Explica'ns una mica com es viu la situació sí, aquí. Sí, sí, sí. El rècord el rècord es plovà fins i tot l'any passat amb en Ricard Vinyoles. Veurem ara aquest any quan tarda en Ricard. Està molt tranquil, el veig molt tranquil. Des d'aquí de meu, molt confiat, perquè va guanyar ja el pole position fa 4 dies i amb els seus 1,30 m diu que ho tindrà bastant fàcil. I escolta'm, quin nivell de testosterona respira la sala? Doncs l'ambient ara mateix és carregat, carregat, carregat. Es veuen cares d'esforç i sacrifici que provoquen la confusió de no saber si és una cara o una
poma de lo vermelles que estan. Oh, i escolta, és el primer any que Jordi Sopes exerceix de capità. Hi ha alguna diferència respecte als altres anys, Quim? Hi ha novetat. Aquest any s'han tallat dos pins. Dos pins? El que passa és que no se sap si el culpable ho va fer per alliberar espai o per culpa de no rebre un mail o perquè volia tallar el de veritat i va tallar sense voler el de mentida a l'altre del costat. Home, doncs si era l'última opció, podríem dir que era un tio amb bastanta por que apuntaria. Podríem estar parlant d'Ousmane Dembélé. D'Ousmane Dembélé, exacte. Sí, no sabem quina penalització tindrà, però el que et puc assegurar és que avui la tradició és la tradició. I sembla ser que per molts capitans que passin les hòsties no pararan fins que tothom s'emporti la seva puta branca a casa. Una branca que al cap de 4 mesos ja està ben seca, que porta la mateixa sort que aixafar una merda de gos i que l'únic important és sortir de l'església i poder comparar qui la té més grossa. Ah, exactament. Com veus aquí, les coses no canvien per anys que passin. Les pinyes segueixen estant a sota del pi. Una festa que fa de mirall a la vida mateixa. Tothom s'estima i coopera quan el pi balla. Però a l'hora de la veritat sempre hi ha pica baralla. Guim Puig, cafè i croscant, Centelles. Quina cançoneta, Arnau. Explica'm què és això. Home, doncs, després d'aquella guerra que hi ha al migdia, el dia 6, que millor que anar a les 8 del vespre al centre parroquial a veure els pastorets, que fan una colla de joves. Prou blasfèmies i heretgies, miserable criatura. Que amb les teves goseries, tocar amb ta baba, voldries a la donzella més pura. Tasmanyes i arts infernals podràs posar-les en joc. Simeó, ara s'ho ara n'ha tingut revelació. Buah, a mi m'encantava la de... Per mare heu estat triada... A 100 casta, sens igual, i en vostre sí virginal, el fill de Déu hi té estada. Això ho diuen els nens? La pregunta és si això és català. És a dir, jo no m'imagino un ginecòleg rebent una noia i dient, mira, sí, en el seu sí virginal, el seu fill hi té estada. No, no m'ho imagino. Jo tampoc. No m'ho imagino. Bueno, és que això només passa als pastorets, Arnau. Sí, no? Això només passa als pastorets, que no t'agraden. Bueno, no hi vagis. No hi vagis. Però si hi vas, ja saps que més a menys hi trobaràs. Exacte. No? Que no us acaba de convèncer aquest llenguatge, que prefereixes una cosa com més desenfadada, que siguin pastorets, però que no siguin pastorets, més rotllo poti-poti. Bueno, doncs llavors la vostra opció és anar el dia 7, és a dir, l'endemà, el dissabte, o a les 5 de la tarda o a les 8 del vespre, a la nau especial a veure els No Som Pastorets. I si voleu anar als llocs a criticar, a comparar quin és millor, pues, també, fes-ho. Sí, si allò, vosaltres, el que passa és que us deixareu 20 euros, si aneu als dos llocs. I el que us recomaneu és que us en guardeu uns quants. Sabeu per què? Perquè arriba el musicalàs. Ladies and gents, this is the moment you've waited for. Doncs sí, Arnau, perquè aquí no la teatre presenta el gran showman. Ho fan els dies 13, 14, 20 i 21 de gener a les 9 i els dies 15 i 22 a les 6:30. Aquí, al casal Francesc Macià, que per això tenim aquesta cosa aquí d'escenari, aquest llamp d'escenari que ens ha muntat aquí. Sí, que començaria a ser hora que els grups de teatre ens comencem a adaptar nosaltres al teatre i no el teatre a nosaltres, no? També, perquè vull dir... Sí. Ho dic, no per res, sinó perquè, clar, aquí ens han robat amb la tonteria 40 entrades, 40 d'entrades a 10 euros... Sí, podríem dir que aquí no la teatre té un deute amb nosaltres de 400 pavos ara mateix. Sí, seria això. També et dic, que els hi perdono, porten 3 anys assajant. Vull dir que fallin. 3 anys? 3 anys, l'havien de fer l'any de la pandèmia i pobres no l'han pogut fer fins ara. 3 anys, Arnau? 3 anys, tio. Saps quants dies són 3 anys, Arnau, d'assaig? Molts, molts. Arnau, per què no treballen aquesta gent tampoc? Bueno, no sé, jo et puc calcular quan són. Mira, jo crec que deuen haver assajat de mitjana. Sí. 2 dies per setmana, 3 hores per assaig, són 6 hores setmanals, 52 setmanes que té l'any, són unes 312 hores l'any, per 3 anys, 936 hores. O sigui, aquesta gent porten ara mateix 936 hores d'assaig com a mínim, Com a mínim. Vull dir, estem parlant de que pràcticament són 1.000 hores d'assaig, Però tu saps quin eslògan és dir algú més de 1.000 hores amb algú? Bé, és brutal. És molt més de 1.000, eh? Tot el que és més de 1.000, flipes. Mira, et donaré un exemple, Arnau. A veure. Més de 1.000 maneres de dir t'estimo. Bo, que romàntic, tio. Més de 1.000 muntanyes pujades. Pff, quin alpinista. Més de 1.000 cors operats. Que romàntic. No, aquí seria quin cardiòleg, però bueno. Sí. Quin metge, quin cardiòleg. Quin metge, sí. Brutal. Més de 1.000 menús per servei. Quin restaurant. Més de 1.000 curses guanyades. Uf, quin runner. Més de 1.000 hores d'assaig. Que burros, tio. Què fan assajant tanta estona? No ho sé. No, amb cultura és així, no? És així, amb cultura és...
no hi dediquis tanta estona, que això no, no et guanyaràs la vida. Busca una altra cosa. Amb tot l'altre t'hi pots dedicar tantes hores com vulguis. Fa en cultura, no? És així o no? És així, Arnau, és així. I és per aquest motiu que la cultura sempre el qui se la ven millor és el que la fa. I per això volíem que a quina hora vingués avui aquí i ens pogués fer un tastet del que ens trobarem en el seu musical. Però clar, 1 de gener, gent jove, molta gent jove, no ha sigut gaire possible, pobra gent, que vinguessin. Llavors, hem dit, no hi ha problema, perquè Café i Coruscant tenim una producció brutal, molts calés a Café i Coruscant, i hem dit, si Mahoma no va a la muntanya, doncs muntanya va a la Mahoma, no? Muntanya de Mahoma, Arnau, i així sí, ha fet. I així ha sigut, esperem no haver-los fet anar malament robant-los mitja horeta. D'aquestes mil assaigs, és a dir, al final. No? Sí, sí. Anem a veure com porten el musical. Senyores i senyors, estem a punt de colar-nos a l'assaig del gran showman. No, no, però sí que assagen, eh? Sí que assagen, tu. Aquí hi ha l'ambient, hi ha l'ambient carregadot, eh? Estem veient una persona que arriba tard, l'anem a enganxar ara mateix. Hola, què tal? Hem vist que has arribat tard, eh? Sí. Què t'ha passat? Doncs que vinc de ballet. Hola, bona nit. Bona nit. Bona nit. Com estàs? Molt rebé. Nervis? Déu-n'hi-do. Què estem fent amb aquests botons, oi? Cosint el pantaló del protagonista. Cosint el pantaló del protagonista. I això ho fas sempre? Sempre que vens aquí et toca cosir pantalons? Sí. Pep, company, com està vostè? Bé, On està el Sergi? On està el Sergi? Està allà, però s'ha sentat, així que no, ara no m'ha no fet vol, cas. No vol posar-se el pantaló, el Sergi. No sé què ha passat, s'ha sentat de cop. Clar, com posar el prota és un divo, diu, no, doncs ara vindré. Ets de Tona. Soc de Tona. Què fa un tio de Tona fent un musical a les Centelles? Doncs deixar-se enredar. Deixar-se enredar, eh? Hi ha notes, eh? Hi ha notes del directe, són les notes d'ahir, que no me les vaig apuntar, perquè soc una persona despistada, i ara les estava passant a net, i m'estic deixant alguna cosa, però no sé què és. Doncs vaig començar ja amb el musical previ que es va fer aquí a Centelles fa poquet, de Chicago, i em va encantar. És un tipus de format que no havia fet mai de teatre, i em va encantar. I em van enganxar per fer aquest, i... A tope. Pregunta trampa, a on hi ha més professionalitat, a on hi ha més assajos, aquí o a Chicago? Passa palabra. Tinc entès que la gent però no ve als assajos. Li fa pal... No ve. Els haig de trucar, he muntat un autobús. Has muntat un autobús? Sí, els haig d'anar recollint una mica, també. En sèrio? En sèrio, en sèrio. I el botó ve, eh? Veiem que aguanta bé, eh? Va bé, m'ha dit que... Se't va trencar perquè les birretes després d'assaig ajuden a que els pantalons es donguin més? Crec que sí. Pot ser per això, no? Què hi posa aquí? Ui... Què hi posa aquí, tio? Tu mateix, jo al revés no sé llegir. Oh, veia una rata, eh? Quan estàvem dient als teus companys, en els teus deixebles, perquè tu ets el protagonista, per tant, tots són inferiors a tu, els estàvem dient que aquest musical heu invertit com unes 1.000 hores d'assaig. Puc rebentar això, una mica? A veure. No gaire, no? Sense estirar-ho no ens ho trenquis sí, tota no la liaré, cara. No la liaré. Què t'ha semblat aquest ball? Estic plorant, Guim, estic plorant. Sí. Estic plorant. Ho han fet bé? Me'l van fer molt bé, estic molt sí. Contenta. Ha estat el millor ball que han fet fins ara? Ara mateix, o sigui, sí. Sí, amb diferències. 1.000 hores d'assaig, al mateix lloc, una companyia de... Quants sou aquí? 50 persones? Ben bé, sí, aquí, sí. Aquí hi ha trames. Hi ha trames fora de text. Hi ha trames. Haig de dir que dins de la Junta es va proposar, en secret, donar un premi al Salseo. És que el meu personatge és jove. És jove. Però jo com a persona sóc un viejoven. Home, no, tio, ets jove, tu, cabrón. Polla, sóc jove. Si veieu allà darrere... Grava allà. Allà estan fent el vestuari. Ah, sí? Jo me n'he despreocupat completament. Has dit... Saps el botó que es va petar d'en Compa? Quan sí? Es va petar ahir, sí? Jo vaig fer... Toma, perquè ja no és cas a peu. Aquest el puc estirar, eh? Una mica o molt? Una mica, no? Una mica. Que ja en portem uns quants. Ja. Va bé, està bé. T'ha quedat bé, Home, és bastant orgànic aquest tall. Hi haurà premis? És a dir, hi ha hagut Salseo? Podem... Diguem si sí o si no, no cal que et mullis més. Hi ha hagut salseo en aquest musical. Aquí ningú sopar. No ho saps, que està prohibit sopar al teatre? No es pot sopar al teatre. Aquí només aigua i el dia de l'obra. 100%. No es pot sopar al teatre. No es pot. Això t'ho fas cada dia, no? Bocata i sí, eh? Això és que puc vindre. Sí, no? T'obliguen a sopar aquí, no? Perquè si no arribes tardíssim, tens escola l'endemà. Un palo, no? Però el botó d'en Compa... És per les birres? És pel paquet que té? És perquè... Què li passa? És que en Compa... És que diuen en Compa carrega peso pesado. Sí, que porta un company a sota, també diuen. Ahir vam fer prova d'usuari i es va corroborar. La capa d'en Finis és molt guapa, tio. Com l'heu fet? No l'hem fet nosaltres. En sèrio? L'hem comprat. A veure, que és un gran pota. Es porta bé amb els companys? En Compa o el de...
els que vulguis. Per què hi ha un moment que dius vaig a Centelles a fer una altra música? Bueno, però perquè jo vaig començar a Centelles i no sé, pues no els deixaria de banda. Aquest tio és millor que jo, podríem dir, ara. No. Podríem dir que sí. Que la persona que estigui com aquí asseguda ben bé que veurà... Veurà bé. Tant compa... Per tant, estem dient que el millor lloc del musical és aquest d'aquí. Sí, com més endavant millor. Exacte, com més endavant millor... Si haguessis d'escriure el musical amb una paraula, quina seria? Espectacular. Uau. Circ. Show. La capa d'en Finis és molt guapa, tio. Com l'heu fet? No l'hem fet nosaltres. Molt bé. Home, bé pinta, eh? Molt, molt. Té molt bona pinta. Sincerament, aneu-hi perquè pinta molt bé. Jo crec que serà molt guai. Jo crec, m'atreviria a dir, Arnau, que serà un dels millors musicals que s'ha fet mai aquí. Sí, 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 fa pinta. Fa pinta que sí. T'he de dir que penso que a Centelles tenim molta sort i estem molt ben acostumats amb el teatre amateur que tenim. Totalment. Perquè tothom s'ho curra molt. No, fes l'experiment. Si vols sortir fora de Centelles, anar a veure teatre, fes-lo. Jo l'he fet, eh? I què? Bueno, jo he vist cada bodrio, Rau. Jo he vist cada merda. En sèrio? Jo he vist cada crim. Hola a tothom, sóc Carles Porta. Gràcies per acompanyar-nos. En el capítol anterior hem presentat el Sopes, un home que ningú sap com va arribar tinent i que ha acabat sent el capità. Una agulla i un pot de tinta seran claus en aquesta història, però no ens avancem. L'elecció del tinent, segons els estatuts, hauria d'haver estat a través dels criteris d'elecció tradicionals i respectant la unanimitat. Però nosaltres dos, i imaginem que la majoria dels que avui ens acompanyeu, no hem votat mai. Això obre la hipòtesi de que el criteri d'elecció tradicional a la festa sigui el mateix que va fer servir Franco pel rei, és a dir, elecció tradicional a dit. Però alguns testimonis que han estat fonamentals per resoldre el cas diuen que això no funciona així i asseguren que és un conjunt reduït de galejadors qui decideix qui ha de ser el tinent, és a dir, una votació tradicional, però que només tenen dret a participar-hi uns escollits. Ja ho veieu, tot molt obert i democràtic, com la majoria de coses de la festa. Però què va fer que els escollits triessin en el seu moment el nostre protagonista com a tinent? Si feu memòria, hi ha un punt dels estatuts que diu que el capità i el tinent han de tenir un esperit de servei a la festa. I aquest esperit és fonamental per resoldre aquest cas, ja que el Sopes té una cosa diferencial de la resta de centellencs i centellenques, i de mortals. El Sopes té una cosa que mereix tots els nostres honors i respectes i que li permet ser capità, tinent, tinent d'alcalde, alcalde i tot el que vulgui. Recordeu l'agulla i el pot de tinta que us hem dit que ajudaria a resoldre el cas? El nostre estimat protagonista porta tatuat en el seu braç un pi penjat cap per avall. L'última pàgina fosca que ens queda en aquest cas i que, per sort, no us podem resoldre és saber si aquest tatuatge és l'únic que li penja. És molt fort, eh? Lo del tatuatge, no? Sí, sí, sí. I porta, eh? És un tatuatge. No, porta. Sí, sí, ara balla el pi. Exacte, sí, sí. Sí, sí, ara balla el pi. Sí, sí, ara balla el pi. Sí, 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 ara balla el pi, no? No, no, ell diu sí, sí, ara balla el pi. Ell diu el sí. Una rima de merda, eh? Una rima de merda. Bueno, per rimes de merda, Arnau, quina era aquella? La de Centelles, bruixes, totes elles. Bueno, Centelles, totes elles. Sí, sí. És assonant, la rima, no? És una merda de rima. Jo crec que primer ens vam inventar la festa i llavors vam dir justifiquem-la amb alguna mena de rima i vam dir la rima aquesta. Una festa que no n'hem parlat massa amb tots els shows que hem fet, eh? Algun cop sí que l'hem. I podríem apartar-la una mica, eh? Algun cop hem parlat d'algun unicorn que va sortir en el seu moment, crec. Home, és que allò no tenia sentit, eh? Jo recordo aquells unicorns a la plaça que pensaven, no sé, que s'han fumat, què hi ha aquí? Bueno. No, no, però a mi la festa de les bruixes, a mi m'agradava. És a dir, a mi anar allà, que em cantin les cartes, els horòscops, les pedretes, a mi això m'agrada.
A mi això, sí, però ara ja s'ha com anat perdent, això. Bueno, per això, això jo dono la raó. A mi també m'agrada aquell punt més místic que hi havia abans. Sí, no? És per això, santallencs i santallenques, que avui, a Cafè i Coruscant, hem fet una nova secció. Oi que sí? 100%. Sí. La provem? Provem-la. Som-hi. Vés-hi. Som-hi. Sí? Som-hi. Quina secció és? Doncs mireu, us ho explico molt fàcil. És una secció que ja us aviso que és 100% verídica, o pràcticament, i que el que volem és saber una mica què ens depara aquest 2023. Si tenim un dubte concret i el volem resoldre avui aquí amb tots vosaltres perquè estiguem una mica preparats pel que ens espera aquest 2023. Per tant, sisplau, entrem a l'última secció del programa. L'horòscop. Bona tarda. Benvinguts a l'espai del bruixot parat. El bruixot que fa el que pot. Oh. Miri, doncs ja té una rima bastant més concreta a vostè que a tot Centella junt. Bruixot parat, el que et diu l'horòscop i et tira el tarot. Mira, ja en té dues. Molt bé, miri, l'hem fet venir perquè tenim un dubte concret. A poc a poc, a poc a poc, a poc a poc, i no posi pressa el bruixot parat, el que t'endevina el tarot, rascant-se l'esquerra. Vale. Ja prou. Hi ha prou de prometes d'aquestes. Miri, li explico. Entrem al 2023. 2023, any d'eleccions municipals. Sí. I nosaltres ens hauria agradat fer com un sondeig avui aquí amb les diferents llistes que hi havien per fer ja el primer sondeig i buscar una mica de marro. Mm-hmm. Però ara mateix només hi ha una persona que ha confirmat que es torna a presentar, que és justament l'actual alcalde. Sí? Per tant, com que no tenim més informació, l'hem fet venir vostè, a veure si ens pot dir una mica què pot passar. I havia pensat, no sé si podia tenir informació per llegir l'horòscop de l'alcalde, per exemple, o alguna cosa així. Per això necessito tenir la persona a prop. A prop? Home, jo crec que la té bastant a prop, eh? Més! Més a prop? Més a prop. L'hauríem de trucar. Trucar-lo? Sí. Sí, perquè fer-lo pujar és molt violent. Trucar-lo. Arnau, podríem trucar a l'alcalde, em pare? Sí? Sí, potser no l'agafa perquè està a teatre, saps? Digui'm. Hola, bona tarda. Josep Pere Aragall, no cuelgue, por favor, no cuelgue. És l'actual alcalde de Centelles? Si sóc l'alcalde de Centelles, sí, jo mateix. Amb qui parlo, si us plau? Sóc el bruixot Perot, el bruixot que fa el que pot i que t'endevina el futur rascant. No cal que li digui això. No cal, tranquil. Centris només en llegir-li l'horòscop. Josep Paré, per dir-te el teu horòscop i saber què passarà amb les eleccions, necessito concentrar-me. Què necessiten que faci? Ui, no em diguis aquestes coses que em poso tot... Sisplau. Perdó. És ella el que provoca. O sigui, focalitzis l'horòscop. A veure, Josep. Com que vas néixer el dia 3 de juliol, ets cranc per no dir càncer, que és molt violent. Per tant, aquest 2023 tindràs l'oportunitat d'arreglar certs problemes que s'havien quedat estancats en el passat. Ah, mira, aquí potser li està parlant del Palau dels Comtes, d'un pavelló nou, no? Aquestes la coses. Millor època per fer-ho serà el segon trimestre, en el que tant Venus com Mercuri et donaran força. D'acord. Home, escolta, Paré, si guanyes les eleccions, aprofita el segon trimestre, que tens Venus i Mercuri allà que t'estan ajudant, eh? Sí, santallencs i santallenques, si tira canya el segon trimestre, doneu les gràcies a Venus i Mercuri, sisplau. És probable que, encara que intentis arreglar alguns temes amb els més propers, les coses no surtin tal i com pensaves, amic Càncer. D'acord. Home, això pinta pactes postelectorals, eh? I pel que fa als diners... Ui. Tinc bones notícies, amic Càncer. És un any ple de sort i amb bons auguris astrològics. Tindràs un creixement a nivell econòmic a la primera meitat de l'any si saps seguir les pistes que et donarem. Seguir unes pistes? Sí. Si vols que la sort et segueixi somrient, hauràs de ser prudent amb les noves inversions que et plantegis. D'acord. Respecte a l'amor... Ui. És probable que una persona de la teva confiança et demostri no ser com creies. No. Cosa que pot comportar algunes discussions. Què vols dir, que es discutirà amb la Chávez?
Si vols que aquesta relació segueixi funcionant, amb el temps hauràs d'aprendre a acceptar les noves visions d'aquesta persona, tu mateix. Jo mateix? Ui, aquest jo mateix s'ha picat una mica aquí, eh? S'ha picat. Salut. Què passa? Ui. Ai, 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 què veus? Ui, el que veig. A salut! La salut! Què passa? No ens preocupis ara. Xunga, xunga. Xunga? Oh! Però a mesura que avança l'any hi trobarà remei. Ah. Cuida molt la teva salut mental. I per acabar et diré el teu mineral, el teu número i cançó de la sort. D'acord. El teu talismà és el lapis lazuli. Lapis lazuli? Això és una droga? No, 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 això és un mineral de color blau intens. Però s'esnifa? No. No ho dic perquè quan has dit que salut xunga i venen eleccions i tal, dic potser... No, faré, jo només em preocupo per tu, eh? Moltes gràcies. De res. El número de la sort és el 46. Per tant, jo et recomano que si vols guanyar les eleccions... Què necessites que faci? T'aconsello que et tatuïs aquest número a una natxa del cul. D'acord. Pare, jo tinc un col·lega que fa tatus. Si vols et passo el telèfon. Ara mateix vinc. Ah, perfecte. I per acabar, la banda sonora del 2023 serà Despechà, de la Rosalía. Moltes gràcies per venir, Centella. Aquí l'has vacil·lat, eh, amb la de Despechà. No, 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 no. T'ho juro que tot el que he dit ho he tret d'una web d'horòscops d'internet. Si és cert o no, ja no ho sé, però que està escrit 100%, eh? Doncs un aplaudiment pel nostre bruixot, sisplau. Baby, no me llame que ya estoy ocupado olvidando tu mal. Yo decidí que esta noche se sale con toda mi moto, mami, con toda mi chale. Y ando de este chau, la loca, que Dios me libre de volver. Fa pen paré, eh? 100%, 100%, 100%. Paré, te la podries aprendre, eh? Sí, així no et despetxaran. Bueno, perdó, escolta. Hosti, és molt fluix aquesta, eh? M'ha sortit ara mateix i dic, ai, l'he de dir. Ai, està bé, molt bé. Molt bé, aquest bruixot parot, eh? Sí? Sí, sí. Estic pensant per això que no tot és el bruixot i la màgia i la bruixeria, eh? Jo crec que hi ha alguna cosa que també hem d'ensenyar, Arnau. Què vols dir? Jo crec que és raro que només hi hagi un partit del poble que s'hagi presentat a unes eleccions. Bueno, encara queda temps. Sí, queda temps, però jo crec que és per una altra cosa i és perquè no saben fer-ho bé. És a dir, els hi falta com uns tips, unes coses per fer les llistes. Crec que no les saben fer. En sèrio? 100%. I què proposes? Bé, proposo com explicar-los, no?, com van i com s'ha de fer. Ah, els expliquem a veure com fer una llista, vols dir, electoral? Sí, jo crec que és que així almenys tindria competències, que si no sempre guanya, tio. Vale, doncs em sembla bé, eh? Sí? Em sembla bé. Centellencs i centellenques, agafeu paper i boli, sí, i apunteu les coses bàsiques que ha de tenir una llista electoral. Sí? Quan vulguis, David. Un, dos... Un, dos, tres. En una llista hi ha d'haver-hi un botiguer per al comerç, un borratxo per la festa, una rata per la pasta i per gent gran l'enterra morts. Hi ha d'haver-hi algú que inventi pel turisme algun merder. Ha de veure ratafia si la tòfona el fascina i voltar molt per al carrer. Però sobretot hi ha d'haver-hi un mentider. Però sobretot hi ha d'haver-hi un mentider. Fàcil. Bastant bé. Fàcil. Bastant. Jo crec que ens podrien ajudar a fer la tornada, no? Home, és fàcil, jo crec que l'encí. Sí, ja sí, no? Saben. Pots obrir una mica llums de sala? Hòstia. Però sobretot hi ha d'haver-hi un mentider, però sobretot hi ha d'haver... Us ho hem posat molt fàcil, eh? Sabíem que el nivell és el que és i, per tant, és... Sí, sí, molt fàcil. Vale? Què? Ho provem o què? Provem-ho, Rau. Sí? 100%. Però podríem fer una cosa. Digue'm. I si dividim el públic en dos? Vale. Així competim una mica, què et sembla? Vale. A mi sí? La competició m'encanta, eh? Vull dir que... Mira, ja que estem en tema eleccions, podríem fer gent de dretes contra gent d'esquerres. No, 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 que ens sorprendríem, Arnau. Perquè jo sempre vaig amb l'equip guanyador i aquí sí que dretes i esquerres... I potser no marxem corrent per potes, eh? No depèn del rato que canti algú. No sé si quedar-me amb dretes o amb esquerres aquí d'aquest poble, ja. Ja, no doncs sé. Què proposes? Jo faria homes i dones, no? Típic, fàcil. Ah, és molt fàcil, homes i dones és molt bàsic. Ja, però no? Vull guanyar, tio. Vale, homes i dones, què et quedes? Les dones. Ja, ja m'ho pensava. Ja m'ho pensava. Equip bueno. Guanyador, tio. Sempre. Ja. Homes, sisplau, guanyem per primera vegada. Sí? Vale? Però sobretot hi ha d'haver-hi un mentider. Però sobretot hi ha d'haver-hi un mentider. David, quan vulguis. Dos. Un, dos, tres. Però sobretot hi ha d'haver-hi He vist una noia que canta, una noia que canta, però no? Però sobretot hi ha d'haver-hi... Aquesta noia. Bueno, encara competirem. Si les dones canten aquí, estem cardadíssims. Dones, ajudeu. Està bé, està bé, està bé. David, dona'm l'entrada. Un, dos, homes muts, sisplau. Un, dos, tres. Però sobretot... Sobretíssims. Hi ha d'haver.
homes, ho hem d'aixecar, això, eh? Ho hem d'aixecar. Vale, hi ha homes a la sala? Pregunta si hi ha homes a la sala. Hi ha homes això. A la sala? Vale, gràcies. Sí, doncs, a pulmó, eh? Vale? Ah, clar, cert. És veritat, però ho deixarem així. Molt fàcil. Quan jo canti tornada, perdó, quan hi estrofa, homes, canteu la tornada. Quan en Guim canti l'estrofa, les dones, canteu la tornada. Estem d'acord? Sí? Fàcil, bé, bé. Com vulguis. Un, dos, un, dos, tres. En una llista hi ha d'haver-hi un flipat que es miri esforç. Ell no ha pas de córrer massa, però l'esport el poble cansa. No guanyem ni jugant sols, però sobretot hi ha d'haver-hi... Agafeu en Carles Porta, no per crims, no tingueu por. Però l'Electra és molt cabrona i fa falta una persona posant llum a la foscor, però sobretot... Més amunt. També algú que constantment mil vacances vulgui fer, que això de l'ensenyament cansa molt i és exigent, i un docent ho sap molt bé, però sobretot hi ha d'haver-hi... A la llista hi ha d'haver un bon quillo ben curtet, i és que per seguretat res millor que un tonto armat per fer anar tothom ben dret. Sobretot hi ha d'haver-hi, hi ha d'haver-hi un mentider, però sobretot hi ha d'haver-hi, hi ha d'haver-hi un mentider. No se n'oblideu mai més, en una llista hi ha d'haver, en una llista hi ha d'haver-hi, hi ha d'haver-hi un mentider. No se n'oblideu mai més, en una llista hi ha d'haver, en una llista hi ha d'haver-hi un mentider. Xa-la-la-la-la, ei! Xa-la-la-la-la, ei! Xa-la-la-la-la-la-la. Xa-la-la-la-la, ei! Xa-la-la-la-la, ei! Xa-la-la-la-la-la-la. Centellencs i centellenques, us hem de dir una cosa. Avui hem arribat al final d'una etapa. Hem estat contractats per 5 shows de Cafè i Coruscant i, per tant, el d'avui potser ha estat l'últim. Ha estat un any intens, on us hem de dir que ens ho hem passat molt bé, enrient-nos de vosaltres i amb vosaltres. Ens heu fet molt feliços acompanyant-nos en aquest projecte i us volem donar les gràcies per la rebuda. Només que hagueu disfrutat la meitat del que ho hem fet nosaltres, ens donem per satisfets. No us diem adeu, perquè potser tornarem, no se sap mai. Potser qui entri a governar en renova. Per tant, us diem fins aviat. Ara és hora de voltar. I si quan ho fem el guió ens exigeix criticar d'on venim, no tingueu cap dubte que ho farem. Ja ens coneixeu, som uns venuts. Però per primer cop i últim, deixeu-nos posar sentimentals. I dir-vos que al llarg d'aquest any ens hem sentit molt estimats. I que el més bonic d'aquest projecte heu estat vosaltres, la nostra gent. Centellencs i centellenques, sense vendre-us cap moto i des del cor, moltíssimes gràcies. Obrint llums de sala, ho acabarem tots junts. Sí, tothom dret. Però mira com beben los peces en el río. Però mira com beben por ver a Dios nacido. Beben i beben i vuelven a beber los peces en el río por ver a Dios nacer. Sí, ho deixarem aquí. Tothom, Som-hi!
porta.